Bon dia. Fa poques setmanes que hem passat el mig mandat, és a dir, que fa 2 anys que Esquerra Republicana de Catalunya va passar a l'oposició en l'Ajuntament de Barcelona. Al llarg d'aquests anys, bàsicament, el que hem volgut fer ha estat enviar un missatge que fos clar. Estem disposats a votar a favor allò que compartim i no estem disposats a votar a favor allò que no compartim. I per tant, durant aquests 2 anys considerem que, tot i que hem sortit menys en els mitjans de comunicació, perquè no fem obra de govern, com fèiem abans, el missatge que hem emès és més clar, és més nítid, s'entén millor. Per una part, hem volgut garantir la governabilitat de la ciutat. Ens sembla imprescindible que la ciutat vagi tirant endavant, més en un període de crisi, que pugui anar construint. I per tant, després de negociacions que són fortes, que obtenim unes bones recompenses, hem votat en els pressupostos, que és el marc imprescindible, sobretot en període de crisi, per poder garantir aquesta governabilitat. Però també, al llarg d'aquests 2 anys, hem marcat unes posicions nítides al voltant del que pensem del paper que ha de jugar Barcelona com a capital de Catalunya. Nosaltres ho hem traduït en propostes el fet que Barcelona té capacitat d'universalitzar-se, té capacitat de ser una ciutat global important a partir de la seva pròpia catalanitat. Això no vol dir que comencem i acabem a Catalunya, però sí que si no comencem des de Catalunya, no ens desacomplexem definitivament i som conscients i estem orgullosos de que la capital de Catalunya, no només cultural i econòmica, sinó també social, parteix i treu la força del lloc on és a dir, de ser la capital de Catalunya, llavors no som res. Llavors, senzillament, el que fem és anar donant tombs de forma i manera que ens construïm com una ciutat feble, com una ciutat vulnerable. I hem fet moltes propostes concretes al voltant d'això. Algunes passen per al simbolisme, per recuperar les 4 columnes Puig i Cadafalch. Altres passen per poder enfortir l'ús del català des de les institucions. I altres passen des de la construcció econòmica de futur basada en l'emprenedoria, basada en el coneixement i basada en el talent. Perquè després de 3 segles sense institucions d'estat, després de 300 anys de paciència, nosaltres hem de tenir clar que allò que ens ha permès sobreviure és justament aquesta capacitat d'innovar, de ser emprenedors i de tenir coneixement amb les coses. Aquesta ha estat tradicionalment la manera com ens n'hem sortit davant la manca d'institucions que puguin ser comparables amb les d'un estat. I apostar per aquest tipus d'economia també és apostar per fer una Catalunya forta i per fer una Barcelona que sigui capital.